Hola a tots, benvinguts. El meu nom és Héctor Marina i avui prepararem una remolatxa escalivada amb una miqueta de burrata fresca, li ficarem un pesto d'espinacs amb una miqueta de cítric i terminarem amb un pernil crunchy. Doncs ara sol queda que agafem tots els ingredients i ens posarem a cuinar. Mireu, estem tallant ara mateix la remolatxa. Necessitem més o menys una coseta així. La fiquem en una sabata tota, ben talladeta. Ens traiem els guants. Molt bé. I ara què li ficarem? Li ficarem una miqueta de sal. Una miqueta de pebre. Podem ser generosos en la pebre, cap problema. I una miqueta de farigola. Li donem així, li donem un meneito, li ficarem una miqueta d'oli, oli d'oliva verge, i una miqueta de vinagre. I ara agafarem i ens n'anirem al forn. Necessitem el forn que estigui a 180 graus precalentat. Ara simplement ho ficarem dintre el forn i uns 20 minutets i que s'escalivi i que quedi ben rosadeta. I ara, mentre s'està escalivant la remolatxa, farem el pesto. Li ficarem espinac fresc, una miqueta de parmesà, unes nous que siguin noves i ben dolces, una punteta d'all, no massa, que si no picarà, una miqueta de pebre i una altra punteta de sal, tampoc massa. Tenim una miqueta d'aigua que també li ficarem i per últim l'oli d'oliva. Ara que ens queda, triturar una miqueta tot el conjunt. Bueno, això ja ho tenim. Ara ens quedarà una última cosa. Tenim que ficar-li una miqueta de llima. Primer li ratllarem una miqueta la pell. A ser possible, sol que sigui la part de color, que no tingui la parteta blanca. Li posarem també el suc de mig. Donarem amb una cullereta. Perfecte. Farem un pernil cruixent. Necessitarem una miqueta d'oli d'oliva i un pernil que sigui primet i que estigui ben bo. Ficarem una miqueta d'oli d'oliva a la paella i anirem ficant el pernil a talladets en la mateixa mà. Ficarem, en compte que no salti l'oli i ens fem mal. Ja surt tota l'oloreta que és meravellosa. Vale, això tindrem que fer-ho un par de minutets per cada costat. I ara, mentrestant, us deixo amb la Georgina, que us donarà un consell sobre la remolatxa. La remolatxa, amb els seus colors característics de tons vermellosos i liles, té un sabor dolç molt peculiar. La remolatxa que utilitzem habitualment és la coneguda com a remolatxa comuna i és aquesta de tons més vermells. Hi ha dos tipus més de remolatxes conegudes, una com la remolatxa sucrera, que és d'on traiem el sucre, i també la farratgera, que serveix d'aliment pels animals. La remolatxa ens aporta molts nutrients, entre els quals podem trobar, per exemple, els hidrats de carboni, que són la font d'energia del cos. A més, també ens aporta fibra, que és un nutrient essencial per regular el trànsit intestinal. Ens aporta també minerals, com per exemple el potassi, un potent diürètic, el calci, que ens ajuda a mantenir la massa òssia i la dentició, també ens aporta ferro, que ens ajuda a transportar l'oxigen per la sang, i el sodi, que ens ajuda també a mantenir un volum sanguini correcte. Aporta també vitamina A i vitamina C,
un potent antioxidant. A més, la remolatxa no aporta gaires calories, donat que quasi tot el seu contingut és aigua. Ja veiem què ens aporta aquesta remolatxa. Anem a veure la recepta que ens està preparant l'Héctor. Moltes gràcies, Georgina. Com sempre, tot el que ens expliques és molt interessant. Moltes gràcies. Ara començarem a terminar el plat que hem fet avui. He tret del forn la remolatxa que està ja ben escalivadeta. I l'he ficat aquí una miqueta al pernil, una miqueta de paper absorbent sota, perquè agafi una miqueta el greix que li surt, perquè no estigui tan greixós. Muntarem el plat. Primer, agafarem una miqueta de la remolatxa i la distribuirem per tot el platet. La forma de distribuir-la és una miqueta com us agradi a vosaltres. Ara li posarem la burrata. Una burrata que quan l'agafem estigui toveta, que no estigui dura. La traurem i també la distribuirem. Farem trossets i li posarem trossets sobre la remolatxa. Ara continuarem ficant-li una miqueta del pesto d'espinacs que hem fet. També per sobre una miqueta de tot. Molt bé. Veus quin coloret que té, més maco, eh? Ara, el pernilet per sobre. També tenim aquí una miqueta d'all negre i li anem a posar també. I per acabar, una miqueta de frescura. Li ficarem una miqueta de ceba. Bueno, i ja tenim la recepta acabada. Si us ha agradat i voleu més receptes així, sol teniu que seguir-nos al Condis Live del YouTube o també podeu fer-lo per l'Instagram. Això sí, recordeu etiquetar-nos. Fins la propera!